Hola, sóc el Miquel Montero, però ara no us parlaré de Linux. Ara us parlaré d'una cosa que espero us agradi. El proper 2 d'abril, ara el 2026, farà 4 anys, 4 ja, que em vaig casar amb la Vicky, tu. 4 anys, fantàstic. Ara és l'aniversari. I remenant vídeos per l'ordinador, hòstia, he trobat un vídeo de com van fer la presentació a la família, informant del lloc on seria el restaurant, horaris i tal, val? Això va ser el 2 d'abril del 2022. I he trobat el vídeo i mira, dic, m'ha fet gràcia. I a més, al final hi ha les tomes falses, que per nosaltres, la família, els amics que ens coneixem, les tomes falses són molt divertides. Qui no em conegui potser no serà tan divertit. Però dic, mira, ho vaig a posar al TikTok i els que em coneixeu i tal, potser us farà gràcia de veure com va ser el de filmar el vídeo. Veureu el vídeo ben fet, amb imatges de fons i tal, i després les tomes falses, i bueno, pot ser divertit. Ho veiem? Doncs vinga, va, ho veiem. Hola, bones! Ei, hola! Si esteu escoltant aquest vídeo, que sou amics o família nostra, és perquè, com ja sabeu, el Mike i jo el 2 d'abril ens volem casar. I clar, evidentment, si l'esteu veient és que esteu convidats. Volem fer una celebració íntima i que no sigui una cosa molt oficial, molt sèria. I doncs res, que esteu convidats perquè sou les persones que més estimem i que volem que celebreu amb nosaltres aquest pas que fem el Mike i jo. Sí. Sí? Sí. És el For Evans, el restaurant, ja ho sabeu la majoria, no? A 2:45, falti qui falti, començarà, com es diu allò, l'oficial, no? Sí. Allò, os declaro, marido i mujer, sí. Allò que fa el que ve de l'Ajuntament, no? A 2:45. A les 12, mitja hora abans, s'obren portes, perquè pugueu vindre tranquil·lament, saludar els amics. Em sembla que els hi faran una copeta o alguna cosa, no? Sí, alguna. Hi haurà una mica de música. O potser caldo, perquè el 2 d'abril a la pluga igual fot fred. A les 12, val? Obren portes. A 2:45 comença la cerimònia oficial. Altre tema. Algú de vosaltres ens han preguntat què volíem per regal. I doncs, la veritat, per ser sincers, tenim de tot. Tenim nevera, tenim microones, tenim gossos, un llit quasi nou. La suegra. Una abuela. El Satisfyer. Mike. I una altra cosa, ens heu preguntat com s'ha de vindre vestit a la boda, perquè com ja sabeu que nosaltres som així una mica... que cap problema, que podeu vindre com vulgueu. Si voleu vindre de modernos, doncs de modernos. Ei, què passa, penya? I ara, que si voleu vindre passats a la festa, veniu passats, el que vulgueu. Hi haurà priva, priva sí que hi haurà. El que no hi haurà són estupefacientes. Pásame los estupefacientes, home. Aquí que cadascú que vingui com vulgui, Fer un fiestuqui que nos lo vamos a pasar bomba, I la vestimenta, sin problemes, Com vulgueu, en sèrio, veniu com vulgueu. Els que voleu vindre en traje, sou benvinguts. A mi m'agraden els tios amb classe, com jo, elegantes, doncs llegueu en traje, encara que los novios sean bucarras. Todos por el traje. Guapos, elegantes. Tema música. Reggaetón. Por aquí reggaetón. El Paquito Chocolatero, tampoco. Hemos contratado al Samuel M, disjockey que se codea con el Javi Level y los grandes. Haremos el cangrejo, ¿cómo era? El cangrejo pistolero. Y mucho tecno. ¿De traje? Pues de traje. Pero digo normal, no Vale. Vale, pues empezamos. Un momento, pro. Venga, ¿cuántos? Que si
voleu vindre en traje, jo amb americana i corbata, cap problema. Jo esto los pijos de Reus o vayan con traje. ¿Los quién? Los pijos de Reus. Si voleu vindre amb traje i corbata, sou benvinguts. En classe, un tio en classe, com jo, un tio elegante. Tios elegantes, com jo, macos, americanos. ¿Con quién? Estàs bé? Mira, estàs bé, cuidado. Coqueao. Si está filmando. A que no es hora prima, a ver, pásame. Pásame el cacharrito. ¿No? No. Podeu vindre a la boda com vulgueu. Te va a atropellar un cotxe. Un cotxe. Molt film, és que igual se pot emprenyar el tio, Igual es pensa que li estàs tirat cap aquí, hombre. Que este no s'aparta. Bueno, a veure, això és una boda, però és una boda informal, No cal que vingueu d'etiqueta. De fet, si algú ve d'etiqueta, potser el farem fora. Pots vindre amb texans, pots vindre casual. Que et ve de gust... S'està descojonando otra vez. Así no, No riguis. No. Corta. Per què rius? Ho faré jo sol, No hagas una tanta risa. No, ho faré jo sol, Vaya. Bueno, repetimos. Repetimos. Cadascú vingui com vulgui. Amb texans. Per què rius? Corta, macho, corta. ¿Para qué te ríes? Vaya, tío. Son un poco tontillos, No puede ser.